I la moció de compromís és sobre la situació sector agrícola valencià. És una denominació un tant enganyosa perquè no és en realitat la moció sobre la situació del sector agrícola valencià, és sobre un particular del sector. Durant els mesos de novembre i desembre, la Inspecció de Treball s'ha dedicat a perseguir pels nostres camps a llauradors jubilats i xicoters propietaris de terra, també en el nostre poble. La sistemàtica és la següent. En els horts es persona un inspector de treball acompanyat d'agents de la Guàrdia Civil que requereixen informació sobre la relació del llaurador amb la propietat i els treballs que realitzen. Els propietaris inspeccionats van ser objecte de sanció de 700 euros. Aquesta actuació ha generat un gran malestar i temor entre els agricultors valencians, propietaris en la seva majoria de parcel·les familiars, que a excepció de pocs casos es tracta de minifundis. Finalment, la pressió i el malestar han convertit la sanció en una advertència. L'abandonament per part del Consell de Polítiques de Protecció i Potenciació Eficients del sector agrari valencià ha desembocat en una situació en la qual el manteniment de la majoria dels camps valencians depèn de persones que, tot i no obtenir uns guanys més justos per cobrir els costos de manteniment i producció, decideixen mantenir els seus cultius en el millor estat possible. El sector agrari valencià continua mantenint un gran potencial pel que fa a generar llocs de treball i riquesa. El fet que es perseguisca laboralment els llauradors, sumat al fet que els inspectors de treball vagin acompanyats d'agents de la Guàrdia Civil, comporten uns efectes dissuasoris i d'acovardiment que suposen una clara i inexplicable discriminació respecte a altres tipus de col·lectius, quan a més els llauradors i ramaders perceben una de les pensions més baixes de jubilació. Un govern responsable hauria d'aportar raó i lògica en l'aplicació de mesures d'aquest tipus i valorar correctament la importància que les pràctiques de manteniment dels nostres camps per part dels jubilats tenen a l'hora de mantindre el sector agrari com una oportunitat més a l'hora de generar ocupació i col·laborar en la recuperació econòmica del nostre territori. El contrari és fomentar l'abandonament dels cultius i acabar d'afonar aquest sector. Més encara, quan des del govern només s'ordenen mesures recaptatòries per tal de saldar el deute amb els bancs, en lloc de destinar recursos per dinamitzar i potenciar l'activitat econòmica i emprenedora de la ciutadania. Per tot això, proposem al ple els següents acords. Primer, el ple de l'Ajuntament de Foios acorda sol·licitar al Consell de la Generalitat Valenciana que li trasllada el seu malestar al Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social pel fet que els inspectors de treball destinats a la inspecció dels activitats agrícoles vagin acompanyats d'agents de la Guàrdia Civil. El ple de l'Ajuntament de Foios acorda sol·licitar al Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social la retirada de les sancions a les persones jubilades que realitzen treballs en l'objectiu de cobrir els costos de manteniment i producció dels camps. El ple de l'Ajuntament de Foios sol·licita a la Conselleria de Presidència i Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua un compromís real amb la creació i aplicació d'un pla real i efectiu que garantisca la recuperació del sector agrícola valencià per tal de convertir-lo en un motor per a la recuperació econòmica del nostre territori i generadora de llocs de treball. La moció està clar que recupera un dels aspectes que ja s'ha tractat en aquest ple, com m'imagino que en tots els plens de tots els pobles del nostre territori, recupera la mala situació del camp valencià justament per unes accions que han tingut lloc en els últims mesos, en el mes de novembre i desembre. Els llauradors del nostre poble, o alguns llauradors del nostre poble, van patir unes inspeccions per part de la Inspecció de Treball, acompanyats de la Guàrdia Civil. És el que diu la moció, se'ls va posar una sanció, demanar papers, se'ls va exigir després que regularitzaren molts casos i que cotitzaren per gent que eren en molts casos el fill, la dona, en el camp, parlant d'aquestes persones com si foren treballadors per compte d'altre, com si es tractara realment d'una empresa, i això és simplement, pura i llanament, desconeixement de quin és el teixit productiu valencià, desconeixement de quin és el nostre entorn, de quin és el nostre sector agrícola, comparar aquestes xicotetes produccions que en última instància serveixen pràcticament per a una economia de subsistència, apenas es trauen diners per a pagar l'abono i l'aigua amb què es rega i poca cosa més, confundir això en una verdadera activitat econòmica és dir que no saben del que parlen. Segurament han tirat mans enrere, s'han fet simplement advertències, no s'han arribat a posar les sancions, però estem preocupats perquè això és una pràctica que continuarà i amb aquesta moció el que volem és justament
denunciar aquestes pràctiques que són simplement desconeixement de quin és el nostre sector agrícola i combinar a qui corresponga a que no es produïsca ni es reproduïsca l'assetjament als nostres jubilats que d'alguna manera mantenen el nostre teixit productiu agrícola, que és en temps de crisi un refugi justament contra la crisi. L'altre dia anava en premsa que en els 2 o 3 últims anys, en plena crisi econòmica, el sector agrícola s'havia revelat com un refugi per a aquelles persones que no tenen on tirar mà i que pràcticament és per a una economia de subsistència. Estem parlant de coses molt greus i que esperen que no se repetisquen.